la nostra situació fronterera, que ens travessa la 340, també una situació de turisme, en la qual durant els 2 mesos d'estiu la població augmenta i per tant sí que tenim una certa distorsió des de l'hivern a l'estiu i ja dic, en les circumstàncies també de fronterera, que fa que a vegades tenim actes delictius que venen del País Valencià, o sigui que augmenta una mica la nostra vulnerabilitat en aquest aspecte. Jo el que sí que us volíem demanar era que estudiéssiu o que valoréssiu, ja sabem que els recursos són els que són, però que poguéssiu valorar de millor tenir durant juliol i agost algun destacament, algun escamot, algú a les cases. En aquest aspecte nosaltres com a Ajuntament us facilitaríem taquilles, oficina, els recursos materials, però de poder donar servei més que res al Alcanar i les cases i també a la Ràpita, a Ulldecona, municipis que estan més allunyats d'Amposta, que és on està la comissaria.